Avui farem gelats de taronja natural. Només necessites 2 ingredients, 3 o 4 taronges i tan sols una cullerada gran de mel. Recepta rapidíssima i més que saludable, recepta natural per a fer els teus dies de calor més agradables i a més fer d'este el teu snack favorit. És una recepta ideal per als xiquets. Comença partint per la meitat les taronges i esprement-les en la màquina d'espremer elèctrica o normal. Quan tingues el suc de les taronges, pots o bé, com jo, que afig la polpa, o bé, per contra, pots colar el suc perquè quede més fi. La taronja és una de les fruites amb major aportació en vitamina C, a més de vitamina A, folats, fibra i potassi. És el mateix consumir suc de taronja que la pesa de fruita? No, no ho és. La gran diferència és la quantitat de fibra i sucre en l'una o l'altra versió. La pesa de la fruita sencera aporta més fibra. El suc aporta major quantitat de sucre, molt major. Per exemple, un got de suc de taronja aporta la mateixa quantitat de sucre que 2 taronges senceres, però un contingut de fibra molt menor. Poden contribuir a l'excés de pes i altres problemes de salut. Per això, malgrat que el suc de fruita siga natural i es puga prendre de tant en tant, no ha de substituir a la pesa de fruita i així ho afirma l'Organització Mundial de la Salut. Afig la cullerada gran de mel i remou fins que ho tingues. Ara ja pots ficar el suc dins del recipient per a gelats. Emplena els gelats i així tens el teu snack favorit de gelats de taronja natural per a 4 persones.